Ei, com va? Companys del camp? No estem en Valladolid ni en Terol, ens trobem en la Marjal de Pego Oliva, al nord d'Alacant, i aquest any hem recollit moltíssima palla per a dur-la a les explotacions ramaderes de la comarca. Acompanyeu-me que vos expliqui este projecte d'economia circular que hem dut a terme des de la xarxa agrícola en Creama i Pactema. El procés de recollida de palla consisteix en una sèrie de passos i engranatges que requereixen d'una alta coordinació. Collita de l'arròs, acordonat de la palla, assecat de la palla, empacat i transport. I tot això si la climatologia ho permet. Des de la xarxa agrícola s'ha treballat en la coordinació de tots els passos anteriors, buscant agricultors disposats a cedir les seues terres perquè la palla siga recol·lectada, gestionar l'empacat i la distribució de la palla entre les diferents ramaderies de la zona. Principalment s'ha dut palla a les explotacions ramaderes de la Marina Alta. També s'està treballant perquè la palla arribi a la indústria de la construcció, per a la creació de biocases, i a l'agricultura, per a ser emprada com a encoixinat biològic del sòl agrícola. La palla, si no és recol·lectada i embalada, sol triturar-se i reincorporar-se al sòl agrícola, pràctica que es coneix com a fangueig. Aquest procés, malauradament, afavoreix la proliferació de fongs i males herbes. Una altra alternativa és la crema de palla, eliminant així molts problemes fitosanitaris. Però la crema no sempre és possible a causa dels riscos que comporta i a més genera uns costos de gestió per a l'agricultor. Per tant, la crema no ha de ser l'opció prioritària. Les tres alternatives, recollida, fangueig i crema de palla, han de coexistir en funció de les possibilitats. Cal destacar que l'empacat de palla per al seu ús posterior en ramaderia contribueix a un sistema d'economia circular i redueix considerablement els costos en farratge per a les ramaderies. La palla de l'arròs de la Marjal és al voltant d'un 50% més barata que la palla d'altres procedències, contribuint així al manteniment del sector agrari comarcal. Espero que vos hagi agradat aquesta iniciativa que estem duent a terme. Crec que la Marjal de Pego Oliva mostra el seu potencial per a crear una xicoteta indústria al voltant de la palla de l'arròs. I en definitiva és un producte d'ací que estem utilitzant per a la ramaderia d'ací de la nostra comarca de la Marina Alta, mantenint així llocs de treball. Per tant, crec que és vital i hem de reconsiderar que els tres sistemes, el fangueig, la crema i la recollida de palla, han de coexistir per a mantenir el nostre sector agrari. Adeu.